Hola, bon dia, som Toni Gilbert, responsable de les bodenyes Vins Toni Gilbert, i mos trobam a les vinyes aquí a Sant Fangos. Avui vos presento un vi dels nostres emblemàtics, que és el Torres del Canonge Blanc, que està elaborat en la varietat Giró Ros, una de les millors varietats blanques del món, per jo. Varen ser els primers que varen començar elaborant aquest vi, i a dins d'aquestes botes noves de reus francès tenim la nova Colina. Ha tingut una fermentació dins botes noves de roure francès i una posterior criança de 5 mesos. És un vi de llarga durada, o sigui, ben conservat, pot estar fins a 15 anys, perquè nosaltres ho hem comprovat. Són notes de fruits secs, algunes notes de mel, quan ja li han passat un parell d'anys. És un vi que marida perfectament bé en carn, en peix, vull dir jo, en formatges molt curats, i que té una vida molt bona.